El Partit Popular s'ha quedat a soles en ser l'única agrupació política amb representació en les Corts en votar contra la suspensió de les autoritzacions que permetran la construcció de la planta de tractament de residus animals en la Pobla del Duc, projectada en l'última etapa del govern de l'anterior alcalde, Natalio Navarro, a qui els veïns recorden en una pintada. Manifestar-se és una de les accions que es plantegen avui per a fer pressió i per aquest motiu els veïns i representants del PSOE, Compromís i Esquerra Unida han eixit al carrer des d'Otos fins a arribar als terrenys on es pretén construir la planta. L'antic Ajuntament de la Pobla es va proposar de fer una planta de tractament de residus animals, una planta que comportaria a la Vall d'Albaida un gran hàndicap perquè, segons ens hem enterat, produiria olors, contaminació, etc., i una comarca que volem que visca de l'economia sostenible, del turisme rural, de l'agricultura ecològica, seria autènticament un suïcidi. La marxa, que ha reunit a centenars de veïns, s'afegeix a les 4.000 firmes a favor de les al·legacions presentades en contra de la concessió de l'autorització ambiental, ja que la planta condiciona el futur agropecuari i turístic de la vall i la instal·lació d'altres empreses. Continuarem amb les manifestacions i amb tot tipus de mobilitzacions ciutadanes i per part de les administracions, els ajuntaments dels diferents pobles afectats continuen la lluita judicial. Esta planta no beneficia absolutament a ningú de la Vall d'Albaida i per tant ens imaginem uns interessos oscurs, interessos econòmics que els polítics que governen actualment defensen per damunt del que és la seva obligació, que és defensar el poble, defensar la gent i la democràcia. La manifestació ha transcorregut pacíficament i no s'han registrat altercats.